em definiria, suposo, com algú que fa cançons i que les acaba quan pot i que les presenta quan pot. I amb aquestes cançons doncs, diu a vegades coses que importen més, a vegades coses que importen menys i a vegades autèntiques tonteries, però bueno. Suposo que jo soc, no jo, sinó qualsevol músic, a vegades és el menys indicat per autodefinir el que fa. A mi m'han penjat etiquetes com la d'antifolk, com la de punk acústic, que no em desagraden, vull dir, de fet m'identifico. Bueno, jo aquesta etiqueta, de fet, la vaig descobrir després de començar a tocar, però quan la vaig descobrir vaig veure doncs, que la gent que feia això potser podien sonar més o menys semblants a mi, però en qualsevol cas sí que la filosofia d'actitud era la mateixa. Jo crec que això no ho decideixes, això ho fas tu en funció del que has escoltat, en funció del que has... No només escoltat, en funció de tot el que t'envolta, tu fas el que fas. Tu comences, al principi intentes emular les coses que t'agraden i a partir d'aquí vas trobant la teva pròpia veu, no? Vas trobant la teva pròpia forma de fer, la teva pròpia manera de fer les coses. Hi ha cançons que les escolto ara quan començava i dic, hòstia, com és possible que jo fes això? No vull dir necessàriament que fossin dolentes, però vull dir, és una cosa que jo ara no faria. Qualsevol cosa que escoltis, fins i tot coses que no t'agradin, jo crec que et marquen, no? Perquè a vegades sento coses que em semblen tan dolentes que dic, mira, això és un exemple del que no s'hauria de fer mai en música. Gent que m'hagi influït i que cregui que es pot notar a vegades quan escoltes una nova música, doncs exemples evidents crec que són, per exemple, els Violent Femmes, el Buddy Holly, els Beatles. Farà com cosa de 5 o 6 anys. Jo, aviam, la cosa és que jo estava escrivint en una revista de música que es deia 33 RPM, en Pau Descansi, que ja no existeix. I bueno, era jo firmava així, firmava com Oriol Star. L'Star va fer per moltes coses que m'agraden, bé des d'una pel·lícula que no és la que tots us penseu, sinó una de fa molts anys, bé també per un disc que m'agrada molt de David Bowie, bé també per un personatge musical dels anys 60 que m'agrada molt, que es diu The Legendary Starless Cowboy, i bé, m'agrada com sona, no? M'agrada també el concepte. Jo em feia dir així, firmava així, i la gent em deia així. Es pot dir que a vegades em sento més valorat fora que dins, però no, però toco més a dins perquè, o sigui, és un disc. Llavors, la majoria de valors que faig els faig per aquí. Per aquí vull dir Barcelona i província. Sí que a vegades et sents més... No sé si la paraula és valorat, no? però ja no és un tema de que em senti jo més valorat, sinó que veig que la música es té més en compte. Amb Sorry for Loving You és una cançó que vaig fer després de trencar una relació. La cançó en si no és que sigui trista. Era en aquell moment el que em va passar pel cap, jo vaig fer la cançó. Al principi sí que era molt lenta i tal, però a mesura que havia anat tocant, a mesura que havia anat rodant, doncs és un dels temes més ràpids que tinc, més canyeros que tinc. Aquest tipus de pop, de tres acords, de lletres molt senzilles i de cançons molt simples, però de vegades provoca efectives.